Senyores i senyors, com ve sent tradicional cada any en celebrar-se la pleitesia a la reina fallera de Borriana, té lloc també l'acte de l'homenatge faller, un acte solemne en què es distingueix públicament a una persona escollida d'entre la col·lectivitat i que pels seus mèrits per la festa ha destacat. Enguany i per primera vegada, este homenatge no recau en una persona, correspon a una entitat que ha estat un referent de recerca i estudi de la festa i la cultura aborriana. Una entitat que ha recollit elements fallers que s'haurien perdut, ha enregistrat testimonis orals, ha promogut actes culturals i festius fonamentals de la història fallera del nostre poble i, el que és més important, ho ha posat tot a l'abast del públic interessat. Vull que, en primer lloc, agrair els treballs del professor Julián Arribas Pérez i del crític i cronista faller Quino Puig Safón, que serveixen per a dur a terme aquest Parlament. Els inicis del grup d'estudis històrics fallers de Borriana es situen al 1989. Les falles de Borriana acaben de celebrar els seus 60 anys d'existència. És una festa totalment consolidada i que viu moments d'esplendor amb 16 comissions, amb uns monuments fallers de gran qualitat i amb un cens faller d'importància. Però continua sense tindre el mínim record històric. El Museu Faller continua sent una promesa dels successius presidents de la Junta Local Fallera. Els llibreig fallers continuen estant dispersos per casals i domicilis particulars i la memòria fotogràfica es limita a multituds d'àlbums personals. Tot això desperta en ments inquietes com la de Rafael Arribas un instint de busca dels nostres orígens fallers, donant començament a una croada que acabaria formant un grup de gent que ens donaria a conèixer la nostra història més llunyana. El primer objectiu de Rafael Arribas és trobar ajuda institucional per al seu propòsit. Es posa en contacte amb Juan Sant Jordi, alcalde de Borriana, que li facilita unes dependències en la seu de la Junta Local Fallera. Mentrestant, Rafael intenta reclutar coneguts i prestigiosos fallers perquè entren a formar part del seu projecte, però ni els membres de la Junta Local Fallera de Borriana se senten còmodes amb el nou veí, ni els fallers de Borriana se senten motivats per a perdre el seu temps en busca de vestigis i objectes que els ajuden a recrear els inicis de les falles borrianenques. Tot canvia quan es posa en contacte amb Pepe Aymeric, un dels poetes i crítics fallers més importants de Borriana en la dècada dels 60 i 70, i en el que veu en Rafael la persona idònia per a realitzar el seu somni, el d'escriure la història de les nostres falles. A Pepe se li uneixen dos fallers de renom. Per una part, Joaquín Orteix Bèrnia, autor de la majoria dels tapissos de l'ofrena a la Mare de Déu de la Misericòrdia, a més de cartells anunciadors i dissenyador de les millors creus de maig realitzades a Borriana. I d'altra banda, Santiago Ríos Guinot, autor teatral, guionista faller i col·laborador habitual en els millors llibreig de la nostra ciutat. Tots ells van formar l'any 1992 el grup d'estudis històrics fallers de Borriana. A partir d'esta data, el grup comença el seu camí amb l'organització de diversos actes i amb la publicació de diferents obres, com l'exposició etnològica sobre les falles de Borriana, l'exposició de vestits de reines falleres de Borriana i l'homenatge als presidents de la Junta Local Fallera. La col·laboració en la celebració del 50 aniversari de les Juntes Locals Falleres de Borriana i les 50 reines falleres 1944-1993, que va estar organitzat per la Junta Local Fallera de Borriana de 1993, que va presidir Salvador Molina Jiménez. La projecció d'una pel·lícula de Rafael Arribas titulada Tres cases per a una vila, reportatge costumista sobre les tres cases ajuntament de la Borriana contemporània, l'homenatge als artistes fallers i en especial a José Pascual Ibáñez Pepet, que celebrava les seues bodes de plata com a autor de monuments fallers i l'exposició de les seues 25 maquetes, així com els homenatges als artistes Juan Conejero i Vicente Codina. El grup històric projecta igualment una pel·lícula del fundador titulada El Campanar, un reportatge inèdit sobre la seva història i reconstrucció amb motiu del seu 50è aniversari. S'organitza una exposició de la banda de música de Borriana a la Casa Social de la Caixa Rural i es celebra un homenatge a la entitat musical. Però sense cap dubte,
El més destacat d'aquest període de temps és la presentació el 20 d'abril de 1996 del tom 1 de Borriana en sus fallas, 1928-1936, escrit per l'insigne José Aymeric Tormo, prestigiós crític faller i mestre de la penicil·lina, que va invertir 7 anys de la seva vida en l'elaboració del document. La presentació va estar a càrrec del no menys insigne borrianenc, José Esteve Patuel, que exercí del càrrec d'alcalde de Borriana del 26 de maig de 1959 a l'1 de febrer de 1964. També va estar a càrrec del grup l'exposició de tot el material que va servir per a la confecció del llibre Borriana en sus fallas 1928-1936, l'exposició de cartells anunciadors de les falles borrianenques en la que es va rendir homenatge al cartellista Juan Bodí, l'organització del 50 aniversari de les Reines Falleres Infantils de Borriana 1950-1999, l'exposició de tratges de les Reines Falleres Infantils, l'exposició i homenatge als modistes artesans d'Agulla i Didal de Borriana. Al març del 2003 va organitzar l'exposició d'una falla confeccionada seguint el procediment antic, de manera que van omplir els cossos del ninoig amb palla i es van vestir en roba de tela. El monument es va plantar en el pla i es va cremar la vespra de Sant Josep a les 20 hores amb la presència de les Reines Falleres de Borriana, aprofitant el 75 aniversari de les falles borrianenques. El 4 d'octubre de 2004 mor José Aymeric Tormo, president del grup històric, i en la primavera de 2005 és triat president Joaquín Ortells Bèrnia. Davant d'aquest esdeveniment i en homenatge al que va ser el seu primer president, el grup històric edita i presenta la seva obra pòstuma Els versos de Pepe Aymeric. A finals de 2006, Santiago Ríos Guinot, que havia estat secretari del grup des de la seva constitució al 1992, abandona l'organització. El grup històric va organitzar el 2007 un acte d'homenatge al cardenal Tarancón, aprofitant el centenari del seu naixement, projectant una pel·lícula de Rafael Arribas de la vida del cardenal i en finalitzar esta va haver-hi una taula redona. En 2008 comença una nova etapa del grup d'estudis històrics fallers de Borriana, marcada per la col·laboració de Julián Arribas, així com per la col·laboració dels millors escriptors de la nostra ciutat. S'encarrega al professor Julián Arribas Pérez l'elaboració del llibre Les Creus de Maig, que va estar presentat per l'editor, escriptor i poeta José Félix Escudero Pitarch. És al 2008 quan l'insigne faller Joaquín Ortells Bèrnia, que va ser Relacions Públiques del grup en el període 1992-2005 i president de l'última etapa, decideix que la seva col·laboració amb el grup està completada i deixa de pertànyer a l'entitat. 13 anys després de la presentació del primer tom Borriana en sus falles, va veure la llum la segona part, crònica dels fets fallers succeïts a Borriana durant la dècada dels anys 40, tom 2 de Borriana en sus falles 1941-1950, encarregada al professor Arribas Pérez, que es va presentar el 16 d'abril de 2009 i va comptar amb la presentació del professor, escriptor, poeta i dramaturg Juan Egumbau. Esta, sense dubte, és la segona obra més important del grup. També el grup encarregà al professor Julián Arribas Pérez l'elaboració del llibre Antologia, dedicada a l'autor i del qual era don José Esteve Patuel, que recull tota la poesia del gran Pepe Esteve, material d'alt valor literari que estava en perill d'extinció. La presentació de l'obra va comptar amb una velada poètica a la que varen participar el professor Vicent Franch i Ferrer, José Félix Escudero Pitarch, Iván Arribas, Juan Egumbau, Vicent Blasco i Vicent Ríos. Cal remarcar que en la confecció del llibre intervingueren artistes de la talla de Traver Calzada o Tomàs Cendra, així com la col·laboració de Josep Palomero, aleshores vicepresident de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Molt recentment, el grup acaba aconseguint que l'Ajuntament atorga un carrer a Carlos Romero Bèrnia, el liante, el gran impulsor de les falles a la nostra ciutat, amb tot el que això significa. A ningú se li havia ocorregut i ha estat el grup qui ha pres la iniciativa i ho ha aconseguit. Com es pot comprovar, l'activitat del grup durant aquests anys ha sigut frenètica. Diverses presentacions, homenatges, aniversaris i exposicions han sigut organitzades per aquests bojos fallers, acompanyats sempre pels millors lletraferits i artistes locals. Així,
acaba el moment i, de moment, el recorregut d'un grup de gent, d'una entitat, que va tindre des del primer moment que omplir un buit que l'administració local mai va voler solucionar. Gràcies a ells hem pogut recuperar la nostra història. Gràcies a ells segurament podrem iniciar el projecte del futur Museu Faller, perquè des de fa uns mesos Rafael Arribas, fundador del grup, ha posat a disposició de l'Ajuntament de Borriana tot el seu fons documental i material a l'espera que d'una vegada per sempre es valore la història d'una de les ciutats falleres per excel·lència, la de la nostra, a vegades, oblidada Borriana. Senyores i senyors, és per aquests motius i per molts d'altres que el ple de la Junta Local Fallera de Borriana, a proposta de la Falla Barri La Vila, va acordar tributar l'homenatge sincer de les Falles i poble de Borriana al grup d'estudis històrics fallers. Esta nit representat pel seu fundador, el senyor Rafael Arribas Abella, per al que demane els seus aplaudiments que servisquen de públic reconeixement. El senyor Rafael Arribas Abella, fundador del grup d'estudis històrics fallers, vindrà acompanyat fins l'escenari per la fallera major i cor d'honor de la Falla Barri La Vila i serà rebut en ell per la reina fallera de Borriana, senyoreta Laura Conde Manzano, i per l'alcaldessa i presidenta nata de la Junta Local Fallera de Borriana, Maria Josep Safont Melchor, que li lliuraran el solemne testimoni del nostre agraïment.